Benvinguts tots. Som en Joan Serra i avui estic aquí per presentar amb gran satisfacció el nou canal d'Eivissa Fates, el primer canal de YouTube dedicat exclusivament a la història, vida, cultura i tradicions de les nostres estimades illes Pitiuses, Eivissa i Formentera. Ja fa 2 anys vàrem iniciar el projecte d'Eivissa Fates des del nostre compte d'Instagram, amb una iniciativa que pretenia posar el nostre patrimoni a l'abast del públic general i, en especial, de les noves generacions. Continuant amb aquest compromís i després de molts de mesos de feina i preparació, estem llestos per donar la següent passa en el nostre nòlit cultural. Voldríem aprofitar aquest moment per donar les gràcies a tots faltros, pitiusos, de sang o de cor, que heu decidit acompanyar-nos en aquest viatge. Sou el vent de les nostres veles i junts, a poc, feim poble. Des d'aquesta plataforma, com ja duim fent des d'un inici, volem donar eines a tothom per poder gaudir del patrimoni d'una forma digna, oferint informació rigorosa i de qualitat, d'una forma gratuïta i accessible per tothom. Així, acompanyant el canvi de plataforma ve un nou format, més lleuger i accessible, i un augment substancial de contingut. En els temes històrics, fins ara fadrins, n'afegirem molts altres, com mitologia, toponímia, gastronomia, tradicions i qualsevol altra qüestió o inquietud que vos puga ser d'interès. La idea és publicar tant vídeos curts, d'alguns segons o pocs minuts, com vídeos més llargs i vertaders documentals. Ninguna història és massa petita o massa grossa. Per posar un parell d'exemples, tractarem temes com la bruixeria a Eivissa i l'estranya aparició del familiar, l'evolució dels vestits tradicionals i els complicats i debatuts orígens del ball pagès, el flaó, la salsa de Nadal, com menjaven els eivissans del passat, també dels camins romans de les illes i els misteriosos castells d'Eivissa i Formentera, en gran part encara sense trobar, de quan el Sant Greal estava amagat a una casa de la Marina i dels curiosos errors que hi ha a la decoració del portal de les taules. Altres tipus de contingut es presentaran en forma d'entrevistes a diversos professionals, com arqueòlegs, historiadors o filòlegs, o visites explicades a jaciments i llocs històrics, a més d'altres formats que anirem afegint i explorant amb el temps. Especial importància, emperò, tindrà una gran sèrie documental, en la que recorrem amb tot luxe de detall la història sencera d'Eivissa i Formentera, des de la creació geològica de l'arxipèlag fins al dia d'avui. Aquesta ambiciosa sèrie d'una escala sense precedents estarà dividida en diferents blocs temporals que s'aniran alternant de forma irregular. El punt de partida que hem triat és el bloc 5, anomenat Conquistadors, que comença, com ja podeu suposar, amb la conquista cristiana de les illes a principis del segle XIII. És honor d'encetar el canal, tanmateix, i d'una forma bastant apropiada, el tindrà un documental dedicat a explorar les nocions o creences que el poble pitiús tenia sobre el passat. En aquest treball intentarem donar resposta a preguntes com què sabien els pagesos dels pobles que els precediren, fenicis, púnics, romans, abans de que s'iniciassin les primeres excavacions arqueològiques? Quina era la seva relació amb aquestes runes i altres jaciments antics que trobaven pel camp? Han influït aquestes creences en la mitologia pitiusa? Un viatge fascinant per tots aquells que, com jo, no poden resistir-se a una bona llegenda. El petit documental s'estrenarà dissabte prop següent, dia 24 de maig, aquí en el nostre canal de YouTube. Esperam de tot cor que us agradi tant com a nosaltres us ha agradat fer-lo. Per finalitzar, volem tornar a agrair a tots els que, llegint-nos i animant-nos, heu fet això possible. També voldríem demanar-vos ajuda, ara que estem començant, per fer córrer la veu d'aquest projecte, a la fi de fer arribar la nostra cultura a encara més persones i poder juntar-nos una volta més, una colla de gent bona. Moltes gràcies, aneu bons i esteu atents.